tirant, com molts altres clàssics, té moltes possibilitats de ser fet. Nosaltres hem abordat aquesta perquè és on ens sentíem còmodes i perquè és una versió de tirant, diguéssim que és un codi crític. És un espai que a vegades ens fa entendre que estem dins i que a vegades podem estar a l'aire lliure. Però sobretot és un espai que ens permet transitar molt bé a través del temps, tant d'aquest segle XXI del qual revisem Tirant, com el segle XV, en el qual es va escriure, i veure que des d'aquest sol lloc es pot parlar en dues temporalitats diferents. Actua en dos camps diversos, en dos camps possibles, no? En dos camps diversos. Sobretot la cavalleria, l'ordre de cavalleria i la importància que té el cavall dins d'aquest ordre i dins de la batalla. L'altre ordre en el que apareix, o l'altre pla en el que apareix aquest cavall, seria en l'ordre d'aquest anunciant de la mort. Allò mateix que ens apropa a matar algú és allò mateix que ens apropa a la nostra pròpia mort.